Bé, bueno, més una exposició, és una sala que nosaltres hem denominat Espai Sant Pere, i és una sala que recull un poc l'obra que tenia el municipal de l'artista Eusebio Sant Pere, el nostre artista colibenc més conegut nacional i internacionalment, i el que potenciem en aquesta sala és la relació seua amb la població. I el que volem també anar fent al llarg del temps és alguna exposició itinerant amb peces de gent d'ací d'Onil, no? Que tenen com una part, aquesta part més del principi de la seva obra més realista, que és un poc més desconeguda, no tant com les seues serigrafies o els seus guatxers, que són la part més coneguda d'ell. És veritat que ell se'n va anar, per a també iniciar els estudis, una persona amb aquestes inquietuds per arribar on va arribar, és evident que no podia treballar a Onil, però sempre va tornar. Jo sempre recalque molt que finalment Eusebio va vindre a morir a Onil, i això significa molt perquè era el lloc on segurament volia acabar els seus últims dies. La veritat que aquest projecte el vam iniciar el 2020 i bueno, per diversos motius va anar retardant, però crec que ha sigut una sort perquè al final ha coincidit en el 2023, que és l'any Sant Pere, i és un any molt important per a la cultura en general. De fet, el diumenge hi haurà una jornada de portes obertes durant tot el matí de 10 a 2 per a poder visitar la sala i bueno, disfrutar-la. És una sala amb recursos, una sala interactiva per a tot tipus de persones i podran disfrutar de l'Eusebio que nosaltres volem donar a conèixer. Bueno, pues lo que es pot veure en l'exposició al final és el fet de posar en valor la relació de l'obra artística d'Eusebio Sant Pere en la localitat d'Onil. Per un costat, l'exposició demostra que Eusebio Sant Pere, una volta més, ho sabem, però posa en valor tota l'obra internacional d'Eusebio Sant Pere, la coneguda, la que tot el món entès d'art coneix, que ha estat en grans museus com el Museu Reina Sofia, les quatre estacions, el Càntico Espiritual, algunes de les seues escultures, però per una altra banda també tenim les coses que Eusebio Sant Pere va fer per a la seva localitat. Obres que tenim pues, com el projecte d'una església que va fer amb uns arquitectes madrilenys per a la seva localitat, que no es va materialitzar però que tenim així el que són les maquetes de lo que va ser el projecte i el disseny. Estan reproduïdes en 3D. Després tenim aquestes primeres obres també que hi va fer en València, que són la sèrie d'esgravats on es demostra que hi era un pintor i un dibuixant virtuós, que antes de fer l'abstracció geomètrica a la que va arribar pues, va plantejar una figuració molt concreta i molt clara de la que després es va apartar per anar-se'n un poquet a lo que era l'art modern contemporani que estava d'alguna manera alçant-se en el París dels anys 50, que és on ell va arribar i es va formar ja com un artista més modern. N'hi ha cartes que ell anava enviant a la gent del poble quan anava viatjant i anava contant. En una de les cartes es pot llegir, per exemple, que anaven a inaugurar-li una exposició en París i li ho conta a Eladio, que era el farmacèutic del poble. I bueno, moltes coses en aquest sentit que són interessants. El Premi Príncep d'Astúries, que també el podem veure, que li el van concedir, i tenim així el que és el libreto de quan li van donar el premi. I altres tantes coses molt interessants, fotografies de la seva infància, que es poden veure també les vitrines. Eusebio Sant Pere, bueno, a més de la seva trajectòria artística a nivell internacional, pues és una persona clau en la evolució del nostre poble, per moltes raons, perquè ell, bueno, pues una persona pues d'un altre nivell, no? Intel·lectualment, pues va intentar en tot moment que Onil adquirirà cultura de distintes formes, tant patrimoni com, bueno, ell va crear la Biennal de pintura Eusebio Sant Pere i bueno, va aportar moltíssim a la població durant la seva vida. Però a més després durant bueno, des de que es va morir fins ara, nosaltres eixa huella que va deixar Eusebio Sant Pere en el nostre poble, en els carrers, en les places, en la església, en tots els llocs on tenim algo que ens recorda Eusebio Sant Pere, pues son és un lloc d'inspiració i és un lloc on realment vius la cultura. Onil és cultura gràcies a la figura d'Eusebio Sant Pere. Per tant, què representa també aquest lloc? Pues és
un xiquetet pas més per a honrar la seva figura. I a més, és un lloc que, bueno, a part de que és preciós, no?, la sala i el palau, pues, per exemple, si t'assomes a aquella finestra d'allà, pues, veus el carrer on ell va néixer, no? És a dir, que no soles tenim així una explicació de l'obra, sinó que simplement mirant per la finestra pues, veus a on ell va passar la seva infància, a on va néixer i bueno, pues, tot el que ell inspirava.